Molt bona nit, benvinguts a este quart i últim debat sectorial en Telesafor, en esta sèrie de debats eh, electorals que hem anat oferint-los en les darreres setmanes amb els grups que ara mateix tenen representació municipal a l'Ajuntament de Gandia. En esta última jornada proposem als nostres convidats mirar cap al futur. Anem a preguntar-los quins projectes, quines idees, eh, què voldríem fer en cas que foren govern en la propera legislatura tot tenint en compte la delicadíssima situació econòmica de les arques municipals. Ara ens ho contaran en ells. Els presenta ja José Manuel Prieto, que és candidat número 2 del PSB PSOE de Gandia. Bona nit, benvingut. Bona nit, Marina, moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Vicent Gregori, candidat número 2 del Partit Popular de Gandia. Bona nit, benvingut. Bona nit i gràcies per convidar-nos. Alicia Izquierdo, candidata número 2 de Compromís més Gandia Unida. Gràcies per acompanyar-nos. Bona nit. Bona nit, moltes gràcies. Un bon nom de dir als nostres espectadors que també estava convidat Ciudadanos, però per motius d'agenda ha declinat la invitació a este programa. Bé, anem a preguntar-los als convidats i comença pel Partit Popular, per senyor Gregori. Eh, amb quines idees, amb quines expectatives eh, el seu partit afronta la propera legislatura i què voldria fer en cas de que fora govern? Pues mira, és més, sí, que eh, este és es el programa del Partit Popular en la qual ens presentem a les eleccions del proper diumenge, un programa realista que s'ha confeccionat a través de tots aquests anys d'estar de a peu de carrer, de reunir-nos en diferents col·lectius, associacions, veïns i veïnes de la ciutat de, de Gandia i que ho hem fet de forma també intensa durant aquests últims dies previs a, a la campanya. Un programa que no parla d'obres faraòniques, d'obres de gran envergadura que no sabem com anem a sufragar o a pagar, sinó que parla de les necessitats i de les realitats que té la ciutadania. Eh, parla de necessitats en tots els àmbits, perquè totes les àrees a vegades parlen de grans projectes de ciutat i marquem de grans infraestructures d'obres. Però parla també de, de les realitats de, de, del dia a dia, de la necessitat de tindre els serveis de l'Ajuntament eh, que ofereix a la ciutadania en plena les condicions de la neteja de, de, dels carrers, de la replegada de, del FEM, eh, parla d'educació de, de i de sanitat i de les exigències que hem de sol·licitar a la, a la conselleria i que després, poc a poc a poc, al llarg de tot el programa també anirem de desenar, de la necessitat d'aquestes infraestructures en matèria d'autovies o vies ferres que tan necessàries són per als motors econòmics de la nostra ciutat en matèria de turisme, d'ocupació, en matèria de polígons i parla de tot això, hem arreplegat totes aquestes necessitats que la ciutadania reclama i ens ha demanat i hem pogut anar eh, xerrant en ells al llarg d'aquests quatre anys des de l'oposició, el grup municipal de l'Ajuntament de Gandia i en aquests dies previs a, a les eleccions i parla de tot això, jo crec que en això és el gran projecte de ciutat que des del Partit Popular volem realitzar i per tot això també el nostre lema, ho comentaves al principi Maria, no és suficient eh, ganar, sinó també que hem de arribar a governar la ciutat per aportar este projecte endavant. A diferència del seu de l'antecessor de, la, de, de Víctor Soler, del Sr. Torroque sí va plantejar alguna obra. Jo no sé si dir-li faraònica, però per exemple, aquell parc aquàtic que costava, bueno, molts diners i que d'alguna manera suposava, doncs, eh, una obra important, eh, ocupar terrenys, res de tot això apareix en el seu programa electoral. No, no, també és veritat que igual o no són el moment, jo crec que la ciutadania ha patit un injust pla d'ajust en la qual s'han pujat eh, massivament els impostos i jo crec que no veuria tampoc raonable com amb aquesta pujada d'impostos que hem patit aquests quatre anys, ara eh, ofertem o proposem tota una sèrie de grans projectes de gran envergadura que podrien ser eh, possibles sempre i quan estiga per davant la iniciativa privada, que és el que proposava eh, en anteriors programes del Partit Popular com el cas de que has comentat del, del Parc Aquàtic. No? Nosaltres sí que arrepleguem en el programa eh, propostes que poden suposar eh, un, un finançament eh, gran, però que va finançat, valga la redundància, amb eh, subvencions que venen d'altres administracions, amb la iniciativa privada i en la qual l'Ajuntament el que fa és facilitar eh, el, els mitjans per a que se puga establir aquest projecte, però no van a aquestes grans obres faraòniques com s'han fet en altres temps, com palaus de congressos, com tramvies, eh, tampoc, que ara no és hora perquè la ciutadania ha patit aquesta gran pujada d'impostos i jo crec que tampoc ho veuria raonable. Señor Prieto, el Partit Socialista, què planteja de cara al futur? Bueno, eh, jo crec que per a eh, conèixer un plantejament de futur hem de saber també d'on venim. Han estat quatre anys on no hem tingut la possibilitat de planificar per a el futur la ciutat, eh, tot i que creiem que aquest futur s'edifica des del present. Ara ja és moment de poder-ho fer, perquè els antecedents permeten entendre una cronologia en la que també podem aprofundir on està el resultat d'un treball ingent per a solucionar el que heretàrem, que era una ciutat arruïnada i un ajuntament quebrat, i en la cronologia poder entendre com hem anat treballant per solventar les emergències i les urgències que pràcticament han estat l'únic enfocament per al que hem tingut temps aquests quatre anys de legislatura. Calia solventar la situació econòmica de l'Ajuntament. Ha parlat el senyor Gregori d'un pla d'ajust. El pla d'ajust és la conseqüència directa que el Ministeri d'Hissenda de Montoro ens dona a la quebra i a la ruïna en què van deixar l'Ajuntament de Gandia. I és cert que això ha impedit una planificació de futur entre altres coses perquè fins i tot el capítol d'inversions de cada any de l'Ajuntament de Gandia estava limitat. Però això no ens ha de permetre eh, o no ens ha d'impedir, millor dit amb visionar, que és el que volem per al present i per al futur, i nosaltres volem combinar les necessitats que sabem que té la ciutat que hem desenvolupat en este programa de govern que hem titulat les 290 propostes per a la Gandia que tu vols, molt gràficament també amb un cor, no sols perquè estimem aquesta ciutat, sinó perquè el coneixement que tenim de l'administració i de la realitat de cada barri ens permet dissenyar-la en el avui i en el demà i sabem què necessita la ciutat, què demanden els seus ciutadans i cap a quins projectes volem treballar. I sabent tot això, hem confeccionat un programa que parla del present, però parla també d'una planificació de futur. Jo crec que Gandia es mereix aquesta oportunitat. No podem deixar passar més trens dels que ja ens ha impedit agafar aquest pla d'ajust o dels que ja ens ha limitat Eh, el constrenyiment de totes les partides d'inversió de l'Ajuntament de Gandia. Desgranarem després per on va el programa de govern del Partit Socialista, però nosaltres apuntem eh, diverses fites i a cada fita eh, posem una possibilitat de finançament perquè també coneixem que la situació de l'Ajuntament és complicada. Ninguna de les infraestructures, cap dels projectes que el Partit Socialista té en el programa de govern eh, està sense detallar la manera com es pagarà perquè nosaltres a pulmó no podem pagar cap eh, projecte d'envergadura. Hem de cridar a la porta de les administracions saben dos cosas, primer que en Madrid gobierna el Partido Socialista que en València cogoverna el Partit Socialista i que això fa eh, no sols per la proximitat, sinó també perquè hem fet els deures que quan cridem a la porta ens l'obriguen. Quan el Partit Popular cridava a la porta, li tombaven els plans d'ajustos perquè pràcticament el que proposava era cosmètica per a poder seguir malbaratant els diners públics. Nosaltres anem a Madrid l'altre dia sense anar més lluny amb la ministra d'Hisenda i saben que hem fet els deures i que tenim la credibilitat de poder demanar el que a Gandia li pertoca. I han de saber dos coses. Primer, que els ciutadans de Gandia han fet els deures, que esta ciutat eh, està a punt, l'hem posada a punt per a que deures pogueren completar-se en ambició d'obrir una nova etapa, que és el que proposem a la ciutat de Gandia i el que ens juguem en aquestes eleccions municipals, i després que amb aquests deures fets és moment de poder demanar eh, una planificació del present i del futur que passa per diversos eixos. Avui, per exemple, sense anar més lluny, està als mitjans de comunicació, el president de la Generalitat ha anunciat que assumeix la inversió de l'edifici de Correus, 3 milions d'euros, L'Ajuntament de Gandia no disposa en aquest moment d'aquests 3 milions d'euros per a poder pagar la infraestructura de l'edifici de Correus però nosaltres pensàvem que eh, icona que tenim al centre de la ciutat en aquest moment abandonada no sol serà un reflex del dinamisme urbà eh, d'un espai educatiu i cultural del que pretenem dotar a la ciutat de Gandia, sinó que també és un revulsiu per al centre històric i un altre punt d'atracció més que no podem passar una legislatura més sense que estiga en les condicions en què ara es troba. La Generalitat Valenciana hem cridat a la porta, assumirà aquests 3 milions d'euros del que és la rehabilitació completa de l'edifici i la seva posada a punt per a una instal·lació en la pròxima legislatura i si els ciutadans ens donen la confiança educativa i cultural en el centre de la ciutat. Senyora Hector, com afronta Compromís Més Gandia Unida la, próxima, la propera legislatura, si és govern? I la veritat és que, bueno, avui veníem a parlar un poc, no? la temàtica era de, de projectes de ciutat, mm. i, bueno, i jo la veritat és que m'agrada més, en tot cas, igual més per la filosofia, un poc que nosaltres també portem com a partit i com a persones, parlar de conceptes de ciutat, perquè moltes vegades quan parlem de projectes sempre la gent està esperant que parlem doncs, de quines obres anem a fer o de quants diners van a costar, quants diners anem a gastar, i de vegades ho vinculem molt a la qüestió efectivament urbanística o de canvi, podríem dir-ne, visual o estètic de la ciutat. Nosaltres, en aquest cas, ens agrada parlar de conceptes de ciutat, perquè en aquest cas parlem més d'identitat i, de, i de qualitat de vida. Aleshores, com hem concebit nosaltres la ciutat o com concebem aquesta ciutat? Quin és el concepte de ciutat clau que tenim? La veritat és que nosaltres hem pensat i hem treballat aquesta legislatura i el programa que portem, que jo dic a la gent que avui podrem parlar d'algunes poquetes coses, però en la pàgina web nosaltres es, es pot descarregar el programa i es pot consultar totes les mesures que es fan directament pel blogs, per qui tinga interès en compromís més Gandia Unida, està en la pàgina web penjat. Però sí que hem pensat una ciutat on tot es cabem, on efectivament el feminisme ha sigut molt important en tota la part transversal del govern, on la inclusió social o el Departament de serveis Socials han sigut fins i tot les partides que més s'han incrementat en esta legislatura, malgrat la situació social econòmica que teníem, on la visibilitat de les persones LGTBI i els seus drets han sigut efectius i hi ha hagut una una gran lluita. Una ciutat que considerem i que concebem culturalment viva, socialment activa, que és conscient del seu potencial turístic, que és conscient del seu potencial industrial, comercial, que és rica en natura, que és respectuosa amb el medi ambient, que és una ciutat educadora i per tant és una ciutat que busca millorar la vida de les persones. És cert que parlem de que el pla d'ajust ha obligat, en certa manera, a repensar justament aquesta idea de projectes de ciutat en conceptes de ciutat, però és de veres que aquest pla d'ajust ve imposat perquè abans sí que s'havia pensat en projectes de diners i d'obres i no en conceptes de ciutat. El pla d'ajust justament és una imposició econòmica per la mala gestió que hi havia hagut dels governs anteriors. Però bé, bueno, podríem dir-ne que hem fet de la necessitat virtut i que l'enfocament de baix cap a dalt que hem fet també com a concepció de la ciutat el bottom up que es diu, és a dir el pensar efectivament de quines són les necessitats reals, pues és un bon contraargument contra els megaprojectes que altres partits en anteriors legislatures van presentar i altres en aquestes legislatures també volen presentar. També és cert que ara nosaltres som molt més realistes de, de la situació econòmica i de les competències i per tant el programa que portem, en aquest cas Compromís Més Gandia Unida és un programa que també parla efectivament de quines accions concretes van a realitzar se i que sabem perfectament i no enganyem a la ciutadania quan volem dir farem X carretera, perquè tots sabem que la competència en carreteres no és de l'ajuntament municipal, per tant és un programa en aquest aspecte doncs molt real i molt transparent, és a dir, no prometen coses que saben que com a administració municipal no poden fer i en tot cas, sí que planteixen que com a administració municipal hem de reclamar a les administracions que pertoquen però això per exemple es pot veure de amb la conselleria treballarem, amb el ministeri treballarem, amb la diputació haurem de treballar, amb el teixit empresarial, és a dir, sabem perfectament quines són les institucions i les administracions que han de gestionar cadascuna de les competències. Una altra cosa molt important, sabem que costen les coses, ho comentava eh José Manuel que era un programa molt necessari perquè justament per, per la restricció econòmica que ha hagut, ho ha de saber molt bé, les coses que planteja, quins costos tenen i per tant és un programa possibilista. Nosaltres segur que ens vam presentar baix el lema de decisives perquè considerem que els integrants fa quatre anys d'esta de, de conjunt de forces de l'esquerra vam ser decisives per portar a terme i per propiciar un govern progressista i d'esquerres a la ciutat de Gandia. Pensem que la nostra gestió ha sigut decisiva a l'hora de poder millorar efectivament la situació econòmica, pagar els proveïdors, reconduir el deute, fins i tot remunicipalitzar eh, serveis que eren molt importants, doncs com les escoletes o els pàrquings municipals o tancar IPG, i també perquè sabem que som decisives a l'hora de seguir govern governant a, a la ciutat de Gandia. Mm -hmm. Molt bé. Eh, una cosa que jo crec que sí la ciutadania haurà agraït és que especifiquen els partits polítics com van a finançar cada projecte, de on van a eixir els diners. Ja era hora que, que hi haguera un poc de realisme en els programes electorals. No sé si, com, com deia la senyora Izquierdo, de... Eh, d'una situació tan dolenta com aquest pla d'ajust han fet alguna positiu els partits polítics. Crec que, que és digne de, de destacar. Senyor Gregori, és el seu torn. Sí, jo crec que nosaltres ho hem detallat des, de, des del principi i hem sigut realistes, com deia, en aquest programa eh, a l'hora de projectar eh, la, la ciutat i, i deixar conceptes d'aquests projectes, d'aquestes propostes que eh, volem implantar en els propers quatre anys, però que també van establir les bases per a una ciutat de, de, de futur. I, I com deia, feia una, una referència a eh, José Manuel, que jo l'estic sentit molt eh, en, la campanya, que deia, no, perquè ara en Madrid està governant el Partit Socialista, en la Comunitat Valenciana està cogovernant el Partit Socialista. Mira, en estos últims temps ha estat passant això, en Madrid està governant el Partit Socialista, en la Comunitat Valenciana està cogovernant i així han estat eh, quatre anys i jo no crec que li ha anat tampoc molt millor als, als ciutadans, han pagat més impostos i han tingut eh, més, més serveis. Parlava a Alicia d'aixòs conceptes de, de ciutats que igual no estan basats en grans obres o en grans eh, projectes. Jo crec que el que més demanen els ciutadans quan paguen els seus impostos és tindre una ciutat atesa en els seus serveis més bàsics per, és, que és per lo qual eh, paguen els seus impostos per mantenir aquesta ciutat. Per tant, jo no crec que tampoc així eh, apel·lar a això, no crec que sigui la solució perquè s'ha vist en aquests últims anys i, i eh, tindre en aquest eh, edifici de Correus un centre eh, cultural, que és una proposta que pare, pareix eh, bé, no és una proposta que nosaltres eh, portem, però que vaig a assumir Xipon Puig quan també va, va prometre un hospital de crònics, ja han passat quatre anys i no ho va fer, tampoc sé si, és, si és la, la paraula. Mira, nosaltres, quan parlem de, de realitats, parlem, per exemple, eh, en, en el cas que va ocórrer a, a la ciutat de Gandia, de, de l'incendi, pues posant en funcionament aquest pla contra incendis, que si no és que existís, s'ha de revisar i s'ha de posar en funcionament, perquè hem patit una tragèdia, han passat uns, uns mesos i pareix que ens hem oblidat d'això. Pues això són realitats que ens hem de sentar amb eh, les forces i cossos de, de seguretat, amb els veïns de, de, de la zona i planificar aquest pla contra incendis com a una proposta també de projecte eh, de ciutat. Parlem també del cicle terciari de la depuradora i en què consisteix eh, això, en què els baldeixos, en la poca neteja, ara pareix que encara les eleccions s'ha intensificat dels carrers, no se fa com s'està fent ara en aigua potable, sinó que s'utilitza l'aigua de, la, de la depuradora. Jo crec que això són els conceptes de projectes de ciutat que nosaltres portem en el nostre programa. O una paraula que, que utilitzem molt també a nivell de, de política, que és la marxista, i les ciutats intel·ligents, uh -huh. aprofitar les noves tecnologies, que jo crec que és una cosa important i que ens facilita a tots els ciutadans eh, molt a l'hora de eh, les noves eh, propostes en tots els àmbits, en l'àmbit cultural, en l'àmbit educatiu, en l'àmbit esportiu, en l'àmbit empresarial, a l'hora de la recerca també de nous treballs, de facilitar als polígons també les noves tecnologies per a que siguin també més competitius i més eh, innovadors. Jo crec que tot això són propostes que les embarquem en un termini de quatre anys, perquè som, ens presentem a unes eleccions de quatre anys, però que tenen una base en un futur eh, immediat. I, I deia, importantíssim, ho ha dit al principi, jo ho torne a insistir en les infraestructures en matèria d'autovies eh, o, de, o de, de transport, com són, eh, que és veritat, com deia Alicia, no és una competència pròpia municipal, però hem de ser molt reivindicatius. Porten eh, la ciutadania, eh, els sectors empresarials eh, demanant-la des de fa molts anys. I jo crec que no han sigut eh, suficients reivindicatius eh, qualsevol eh, partit i són necessàries, perquè això crec que és un punt de partida a l'hora de que eh, la nostra ciutat li vaig a millor, li vaig a millor en turisme, li vaig a millor en cobert, li vaig a millor en ocupació, i tot això a la fi i al cap revertix en la millora de les altres eh, despeses que té l'Ajuntament en matèria de cultura, d'esports, de, de eh, benestar social, per tant és importantíssim reclamar l'autovia C60 des de Terrateig fins a l'Olleria, la 38 des de Favara, Xeresa, la duplicació de les vies de Gandia a Cullera, el tren de la costa eh, eh, o el tren Gandia... eh, em pensa que la ciutadania Tot això... ha de ser encara més reivindicativa en totes aquestes qüestions que porten, com vostè diu, dècades reclamant, o no, pot ser eh, no, no, no des dels no, governs no, autonòmics i centrals no, no, orients que ser un poc més... No he que, que la ciutadania ha que ser més reivindicativa, he dit que els partits polítics o els que estem cridats a ser representants de la ciutadania hem de ser més reivindicatius. Per això, a l'hora quan em deia eh, José Manuel, no, ara tenim una porta oberta perquè el nostre partit... Eh, governa a la Xineta, governa a, a Espanya, vos a vegades, eh, que governa també així a, a, Gandia, hem vist que no ha sigut bo perquè han pegat eh, votar i no s'ha sigut lo suficientment re, reivindicatiu. No? Per tant, jo crec que totes aquestes sí que són propostes, projectes, conceptes de ciutat necessaris per a una ciutat eh, que avanci i una ciutat de futur. Senyor Prieto. Jo volia aprofitar començant per respondre-li al senyor Gregòric, perquè com va dir el senyor Gavilon de l'altre dia en un debat, té una relació un poc oblíqua amb la veritat i m'agradaria situar un poc els conceptes. Sembla que el Partit Popular sol ser reivindicatiu en Madrid o en València quan governa o quan, no, millor dit, no governa ninguna administració, com ocorre en aquest moment. No, nosaltres som reivindicatius sempre i els empresaris, la patronal, eh, els sectors productius i econòmics d'esta ciutat, saben que tenen en nosaltres un aliat per demanar coses com les que ja ha anunciat el ministre de Foment. Senyor Gregor, no, no m'interrompa perquè Car, eh? jo sóc... Eh, sí, no no, no... no, de... no m'interrompa no perquè jo he sigut absolutament respectuós amb els seus torns d'intervenció. Ha anunciat amb sols un any de govern en Madrid del Partit Socialista, el ministre de Foment l'alliberament de la PSA, només acaba aquesta concessió, tan important com és aquesta alliberament per a la nostra comarca. Però ocorre, per lo que parlava Marina, de realisme o no realisme del govern municipal, ocorre una circumstància que jo crec que convé explicar perquè vostès volen que la gent vagi a diumenge a votar sense memòria i això no pot ser. Eh, nosaltres no sols ens hem dedicat a pagar a l'inici de legislatura les poques coses que podíem fer, ara, com tot el món sap, amb la modificació expansiva de les contractes, una vegada la situació econòmica de l'Ajuntament està millor, ja hi he d'incloure neteja viària i jardins, que comença a funcionar, el dia 1 de juny, sinó que ens hem dedicat a pagar el que vostès no van poder pagar o no van voler pagar mentre despilfarraven els diners públics en megalomania, en projectes i en festa, que és l'únic que van saber fer els quatre anys de govern del Partit Popular en democràcia en aquesta ciutat. La contracta de Jardins és un exemple. Vostès es queixaven a l'inici de legislatura amargament de que hi havia un servei minvat de reducció de neteja i de jardins en la ciutat. Efectivament, a l'inici de legislatura nosaltres, quan vam entrar, vam haver de reduir aquests contractes. Sap vostè per què, senyor Gregori? Perquè quan vostè era membre del govern no es pagaven. La contracta de jardins des que es va adjudicar fins a que va entrar este govern municipal, no es va abonar ni una sola de les factures, ni una sola. Més de 4 milions d'euros de deute en jardins, més de 10 milions d'euros de deute en neteja. I vostès venien a queixar-se amargament a l'inici de legislatura de que este govern havia reduït els contractes. És que o reduïem les contractes, o li donàvem les claus de l'Ajuntament al Ministeri d'Hisenda per a que fera una política de dolor que nosaltres no volíem infringir més allà de la restricció que ja suposava i que ha estat suposant durant molts anys el pla d'ajust. Diu vostè, per seguir responent-li, que no li ha anat bé a la ciutat amb governs progressistes en Madrid i en València. 20 milions d'euros del pla edificant. Hi ha col·legis que ja han acabat les obres. En concret, el Col·legi Joan XXIII i Benipescar està executant-les en aquest moment. Hem licitat aquesta mateixa setmana l'Institut Ausias Marc. Vostès van governar quatre anys prometent que sabríem fer l'Institut i hem hagut de vindre nosaltres a executar i a licitar la direcció d'obra i el projecte per a la reconstrucció de l'Institut Ausias Marc com la de tots els centres educatius públics de la nostra ciutat eh, l'obra de l'Espai Sanitari de Roís de Corella, centre de salut integrada, centre d'especialitats, eh, centre de cirurgia menor per a operacions com catarates i altres derivades que podrem traure del nou hospital comarcal per donar més servei a la barriada, perquè vam trobar Roïs de Corella sense pla B, vostès no havien sabut executar més que un concurs d'idees on va guanyar un centre comercial. I vostè sap que en aquell solar de més de 9.000 metres no podien anar usos que no foren els usos sanitaris. Doncs bé, esta setmana ha començat l'obra d'enderrocament de l'edifici per a poder tindre aquest espai sanitari que són 14 milions i mig d'euros per al districte. Vull anunciar que la setmana passada va començar a licitar-se ja ho va anunciar així la consellera de Justícia, el nou Palau de Justícia. Tenim els xutxats més col·lapsats d'Espanya i això és una realitat que tot el món pot entendre. Eh, tant de bo no entrem als xutxats per a que no siguin molts disgustos, sinó que els utilitzem per al dret dels drets, que és per a un ciutadà de la justícia. I setmana, la setmana passada, perdó, va començar la licitació d'aquest Palau de Justícia. La redacció el, del projecte. Efectivament, el, el plec de condicions per a la direcció d'obra i la redacció del projecte. 17 milions d'euros d'inversió per als barris de Sant Anna i per a la República Argentina. I això, passi el que passi, està garantit perquè ho ha garantit un govern progressista en la Generalitat, en Gandia i amb la col·laboració del govern d'Espanya. I vull posar un exemple per anar desgranant també propostes que això hem vingut, hem resumit eixes 290 en 30, que són les 30 propostes principals amb eixa Gandia que tu vols, eh, que anem a prometre als ciutadans amb la credibilitat que ens dona haver fet tot el que calia en la ciutat, amb responsabilitat, amb traït i amb honestedat, sense prometre el que no podíem pagar, a diferència del govern del senyor Gregori. Vaig a posar l'exemple de les instal·lacions esportives i després concretaré. Nosaltres hem proposat la renovació de les instal·lacions esportives de la ciutat perquè tenim el poliesportiu col·lapsat, no pot créixer més, les instal·lacions estan obsoletes i els clubs, perquè sabem les seues necessitats, ens estan demanant ampliar les instal·lacions esportives. Hi ha una part que podem pagar nosaltres, com ho farem? Prioritzant en les inversions, que sabeu que cada vegada són més expansives i tenen una partida més gran en els nostres pressupostos, tot el que són les instal·lacions esportives, és a dir, que si els ciutadans ens donen en la confiança a les properes dos legislatures. La priorització del programa d'inversions de l'Ajuntament de Gandia anirà a les instal·lacions esportives i després el que no puga pagar l'administració local cridarà a la porta del govern d'Espanya i de la Generalitat Valenciana per a fer com ja s'ha fet amb l'edifici de Correus, o amb el Palau de Justícia, o amb l'espai sanitari, o amb allò que no cap en el pressupost municipal. Parla va estar la Piscina així... de 50 metres i un pavelló, un pavelló poliesportiu Efectivament, nou, Efectivament. No? Va estar així la secretària d'Estat de l'Esport, eh, Maria José Rienda. A la secretària d'Estat de l'Esport li vam dir que ens havia de tirar una mà. Nosaltres a pulmó no podem finançar aquestes instal·lacions, les necessitem perquè són demandes històriques i no sols perquè són demandes històriques. No podem ambicionar la ciutat pensant que no hi ha possibilitat de realista del que són les nostres possibilitats. Per què no turisme esportiu generant economia tot l'any en la ciutat de Gandia? parle de competicions esportives, parle de clubs que ja venen per inèrcia perquè tenim el territori més fantàstic, parle del binomi turisme-esport eh, i parle, sobretot, de la possibilitat de, la, de treballar des de la pedrera tot el talent esportiu local, perquè això també és generació d'economia. Gràcies, senyor Prito. Senyor Izquierdo. Abans no fet gràcia ara del tema de Claudicar, disculpeu que vos havia i mig tallat, però és que justament un dels grans problemes dels valencians i les valencianes és l'infrafinançament econòmic que des del govern central se'ns se, ns, se ns acusa cap a cap al territori valencià. I m'ha fet gràcia quan diu vostè va claudicar quan justament la gran manifestació de força política que es va generar a la ciutat de València, l'única força política que no va assistir va ser el Partit Popular, perquè el govern, en aquest cas de la Generalitat, fou l'impulsor i a més amb el suport, en aquest cas de la CEF i d'altres associacions empresarials i tal. És a dir, que nosaltres sempre reclamem a qui pertoca el que ha de fer i el que ha de pagar. I ens agradaria a nosaltres que feren menys propaganda, diguem-te així, i que a l'hora de la veritat, per exemple, en la mà. A mi m'encanta ara veure la campanya, gent de Ciudadanos o del PP en de taronges i vinga a veure suc de taronja. Eh? I després, per exemple, voten, voten perquè les taronges de Sud-àfrica entren sense cap problema, perquè l'únic partit que va votar en contra, efectivament, del tractat de les taronges de Sud-àfrica per poder protegir l'agricultura i el camp valencià va ser compromís. Però després és molt bonic dir que Claudi, que era l'infrafinançament, quan justament és la gran bandera de lluita que s'ha fet per part nostra, però bé, bueno, ho deixe a banda, vull dir, això la gent ho sap i no fa falta que, que jo ho recorde. Nosaltres, en aquest cas, eh, sí que pensem que, que posar el coneixement al servei de la modernització de la nostra estructura productiva serà molt important. Em fa gràcia escoltar el company Vicent Gregori des del punt de vista de que vostè fa tota una reflexió de les coses que s'han de fer, però sembla que s'ha agarrat. El que hem fet aquests quatre anys ha fet un resum. Diu, hem de millorar la formació i el no sé què i l'ajuda als emprenedors. Pues, si és que nosaltres ja ho han fet, van generar un nou Urbalab en el qual han passat, han fet quasi vora 600 cursos de formació en emprenedoria i innovació productiva, hem invertit un un dineral, gràcies al govern autonòmic en la millora dels polígons, diu és que ampliarem la millora de modernització dels polígons. Bueno, pues ja l'han fet a Moatos, doncs han ficat la fibra òptica, han millorat no, no, les instal·lacions... No molt perquè jo no he de, de lo que està dient vostè jo no dic res. Crec que no m'ha sí, sentit Sí, ha parlat de la modernització <laughs> no, no. dels polígons industrials, ha parlat no, de la no, millora de... Ha de... explicat el que era una smart city per a la gent i ha parlat en el seu conjunt una part de això és, és polígon. Però, però jo estic que, que, que me no, fa gràcia que vostè que planteja que, no, que diu, diu farem en quatre no anys... Sí, ho escolta perfectament. Sí, diu, pues, vale das, en quatre anys farem això, farem això. jo li dic, és es que ja ho han fet altres no patisca, és que vostès estan agarrant el millor que hem fet nosaltres i ho volen plantejar com una cosa novedosa, és que aquestes coses ja les han fetes nosaltres per exemple ja hem treballat en tots els programes d'emprenedoria i tota la millora que s'ha fet dels sectors que està comentant la indústria segur per a nosaltres cap dalt les mateixes associacions dels empresaris del món de la indústria han reconegut que en 20 anys no s'havia invertit tants diners en el teixit industrial de la ciutat com en estos quatre últims anys i ha sigut també gràcies a un govern autonòmic efectivament co-governat quasi pels mateixos governs que tenim ací a la ciutat de Gandia, hem invertit en mateixos d'ocupació, més diners que s'havien fet en l'anterior legislatura. No van prometre haurà empleo, però hem millorat. Les xifres de l'atur estan en menys de 2.000. En aquest cas, que quan vam arribar nosaltres al govern, vostès feien bandera de hora empleo i no van generar cap llau de treball. Nosaltres pensem que posar a treballar la cultura, els espais naturals i la gastronomia per ampliar el paradigma turístic de sol i platja és una de les apostes que hem de seguir treballant, perquè ja ho hem fet, ho hem de fer tot el tema del que hem fet els projectes de l'Anella Verda. Nosaltres volem recuperar també l'antiga estació del Grau per donar-li ús, volem recuperar l'Alqueria del Gall, també per fer un centre d'interpretació, perquè pensem que a nivell turístic el que hem de potenciar són aquelles coses que ens identifiquen, que ens identifiquen com a únics, és a dir, no tot allò que igual ja pots trobar a altres llocs. Creguem, en aquest cas, en el turisme de sol i platja com a un potenciador, efectivament, d'aixet aixit, i pensem també en altres sectors que es poden treballar, sobretot, efectivament, des de la gastronomia, des de la cultura o dels espais naturals. El respecte el respecte i la protecció de la diversitat per conformar una societat inclusiva, tolerante i e, e integradora i en aquest cas també aglutinador d'una societat més justa i solidària. Segur que plantegem en tota la zona de l'entorn de Sant Xoyop que gràcies també a Compromís Més Gandia Unida no va canviar els usos del sol de a comercial i s'ha seguit mantenint, donant suport al xicotet comerç i al comerç urbà de la ciutat. Plantegem efectivament una zona d'ús sociosanitari on se puga ampliar ja no sols pel tema de les empreses vinculades a la indústria sociosanitària, sinó també de serveis. Una cosa molt important que haurà que cometre en la propera legislatura que nosaltres plantegem són dos plans molt importants. Un de seguiment també i millora pel tema de l'exclusió social, l'acompanyament dels xiquets, i un altre per a les persones majors. El programa que nosaltres portem, en el que portem un programa efectivament municipal d'ajuda i acompanyament a la gent gran, gent que ha treballat tota la, la seva vida i que en aquest moment de vegades es troba en situacions de soledat molt extrema, serà molt important acollir-ho. Tenim una població també moltes vegades cada vegada més envellida i aleshores haurem de començar a replantejar. La promoció dels hàbits de vida saludables i de les infraestructures assistencials, com estava comentant vos, ha de ser també la base del benestar. I, efectivament, nosaltres fins i tot en, eh, parlem en el programa d'ampliar un 30% el que és... El, Eh, la oferta de la vivenda de, de la vivenda de social eh, per a, també la millora de poder acollir-se a una primera vivenda per part de la gent jove també de la ciutat, segur que és un problema el preu de la vivenda, el preu del lloguer és molt elevat i com no també la sostenibilitat com a condició negociable del que és el, el, creixement de la ciutat sempre hem de pensar, jo sempre ho dic, moltes vegades ens centrem en el I més de més I i sempre se'ns olvida la T, que nosaltres la reivindiquem des de Compromís Més Gandia Unida, que és la T de territori. Tot això d'estar enclavat en un territori. Hem de respectar de manera sostenible, hem de saber quins recursos tenim, hem de saber que tenim un riu, que tenim la platja de la Huir, que gràcies també a este govern s'ha mantingut i s'ha protegit per a no ser efectivament una desfeta i perdre un dels grans espais naturals que teníem a la ciutat. I nosaltres el que plantegem és un concepte de ciutat, torna a dir que segueix canviant la qualitat de vida de les persones va com... i vaig a donar-li la raó. Clar que la gent quan vol pagar impostos vol que els seus impostos vagin a serveis bàsics, però això s'ho podrien haver ensenyat vostès en l'última legislatura quan van governar i no gastar-se en Julio Iglesias i en Bous i en Mare Magnum, que ara de, que de repente el Partit Popular és el més ecologista la... i el més animalista i totes el... les en foto de tots allà aplaudint, que que hi ha, aplaudint a les corregudes. bueno, o si sigui, a vostè en vol tallar-me, perquè no vol que digui el que estic dient, vaig a tornar a repetir quan acabe. Home, estic fent referència jo, a vostè, contesta. però deixem dir-ho en silenci. Vostè ha fet moltes referències i torna a dir. Gràcies que se ho han ensenyat, perquè fa quatre anys a eh, usar que cobraven els impostos però no es gastaven per pa pagar serveis bàsics, la perquè ens van neteja. trobar més de 10 milions en el tema del FEM, més de 4 milions en el tema de la neteja. Ara, pa bous, pa Julio Iglesias i pa Mare Magno sí que hi havia diners, eh? Ara fan actes i s'emporten els animals. Són els més animalistes, eh? I totes les fotos de tots en les graderies veient les corregudes de bous en la platja de Gandia. Comencem la tercera ronda i és el torn, en aquest cas, del Partit Socialista, senyor Prieto. Bueno, nosaltres en les 30 propostes principals de la ciutat hem marcat diversos eixos que ens semblen importants i els hem marcat per ordre, no de prioritat, però sí d'importància eh, en el que van a ser les nostres polítiques públiques dels pròxims anys. Eh, el primer, l'edifici de Correus, la revitalització d'eixa zona del centre històric per a que siga un pol d'atracció major Eh, major inversió en el que és aquest edifici per a usos culturals i educatius que ajudarà segur a aquest exemple que ja és el centre històric de la nostra ciutat amb un revulsiu més al que és el seu teixit comercial i la implantació d'esta infraestructura. Nosaltres li hem pensat dos usos a l'edifici, un cultural, que seria a càrrec dels fons de l'Ajuntament de Gandia, un educatiu eh, que anunciarem properament i aquesta inversió ja anunciada del president de la Generalitat per a la rehabilitació d'aquest edifici, que sabeu que té una estructura completament per a canviar i que nosaltres hem calculat en el projecte que tenim en l'Ajuntament de Gandia en més de 3 milions d'euros d'inversió. Un ús educatiu que passaria per ser la Universitat Catòlica com proposa el Partit Popular? Nosaltres, l'ús educatiu seria un ús educatiu públic perquè creiem en les infraestructures públiques i perquè aquests usos educatius eh, anirien vinculats al que són institucions públiques que ja existeixen. El segon, eh, un districte digital associat a la Universitat Politécnica de València. Vull explicar el que és un districte digital. És una figura administrativa administrativa de recent creació per part de la Generalitat Valenciana que sempre està associada a un edifici que ja existeix. No és una nova infraestructura, per a que ens entenguen els ciutadans, sinó una unitat administrativa que dona facilitats, que dona ajudes a edificis que ja existeixen per a que funcionen no sols com un viver d'empreses, sinó com a un pol d'implantació de noves empreses. Hem notat que a Gandia hi ha molta gent que necessita saber fer millor el que ja fa molt bé, i entre ells estan tots aquells eh, que han sorgit del campus de la Universitat Politécnica en disciplines tan diverses en les que Gandia és puntera, com per exemple la acústica uh -huh. o tots els sectors vinculats a l'espai marí i a l'espai natural del que ja disposem en la ciutat de Gandia. Si creem un districte digital i ens ajuda la conselleria que ho fa, que és la conselleria eh, d'Economia de la Generalitat Valenciana, podem tindre associat al campus de la Universitat Politécnica un espai per a la generació d'empreses i d'oportunitats. Perquè això és l'eix transversal de les polítiques que nosaltres volem per a la nova legislatura. Primer, la innovació, la innovació associada al que ja estem fent en l'Ajuntament de Gandia i a aquesta expansió que amb l'ajuda d'altres administracions podem aplicar a les polítiques d'innovació. Se m'ocorre també, i podríem obrir un parèntesis, la innovació vinculada des de la recollida de FEM eh, fins als residus sòlids passant per l'aparcament, que tinguem controlat l'aparcament en la nostra ciutat gràcies a ser una smart city de veritat en les polítiques públiques. I també, eh, com deia, el que és la generació de noves oportunitats vinculades a una ciutat que jo crec que és immillorable quant a clima, quant a ubicació i quant a espai, com és la ciutat de Gandia. El tercer pol, ja l'he comentat abans, el tercer eix, les infraestructures esportives, un pla director que ja hem començat a treballar, que necessita d'una dotació mínima d'un milió i mig d'euros a l'any del nostre capítol d'inversions, que sabeu que és un poquet, eh, un poquet superior. Pràcticament estem parlant que el 50% del capítol d'inversions aniria a remodelació de les que ja tenim, el poliesportiu, totes les instal·lacions esportives que ja tenen 30 anys i necessiten un pla de renova absolutament important, i creixement, i plantegem el creixement d'aquestes instal·lacions esportives en front del campus de la Universitat Politécnica, en el Grau, en la platja i també el que és la zona de les folles on hi ha una parcel·la de 7.000 metres. I jo després... S'acaba el temps. Eh, me queda el clúster sociosanitari per a la rèplica. Molt bé. Eh, senyora Izquierdo, és el seu torn ara. Voleu bueno, que anem a, tancant, aleshores? Sí, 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 per favor. Bé, nosaltres és el que, el que ja, ja havíem comentat. La veritat és que la situació econòmica que en aquest moment es troba, es troba a la ciutat ha sigut dura estos quatre anys, però podíem dir-ne que ja tenim casa neta. Aleshores, al tindre casa neta les coses van a millorar moltíssim. Moltes persones igual no saben que el fet de tindre un pla d'ajust moltes vegades impedia poder rebre diners d'altres administracions, també. Tots els projectes que eren cofinançats, cofinançats vol dir que l'Ajuntament havia de posar una part dels diners i altres posava una altra administració, nosaltres, per exemple, no ens podíem presentar a eixos plans. La porta que ara s'obri gràcies al trellat i a la bona gestió econòmica demostrada, en este cas, també, nosaltres torne a dir, com a decisius a l'hora de, de portar este govern endavant, va facilitar molt més que arriben. Moltes més ajudes per part d'altres administracions que efectivament els diners eh, puguem tindre eh, una amplitud més gran a l'hora de poder millorar o remunicipalitzar altres serveis, com ja havia comentat abans, mm. donar també el que són ajudes a nivell fiscal eh, doncs pel tema d'emprenedors de, o de noves empreses o qüestions també a nivell impositiu a nivell fiscal perquè la situació en aquest moment ja ho permet. Per tant, tant, el que nosaltres pensem efectivament és que eh, pensem que mereixem seguir portant endavant un projecte de ciutat, un concepte de ciutat que té com a base i en el punt de mira la millora de la qualitat de vida de les persones, la millora de serveis a la ciutadania, una ciutat, com hem dit abans, amable, socialment activa, culturalment responsable i atractiva, que ho som, i efectivament agafar tots els recursos dels que disposem, que com veureu, torna a repetir, en el programa a la pàgina web es pot consultar cadascuna de les mesures, però tot va en eixa línia. Va en estimar, va en posar en valor, va en portar endavant projectes estratègics que van millorar tant les àrees industrials com el teixit comercial, com els serveis socials, com les característiques de la programació cultural, com en tots els altres àmbits, efectivament, i va ampliar ampliant-se a la resta de tots els barris. Sempre sense oblidar també les característiques particulars i històriques en les que defensarem també la catalogació de centres històrics, Avenir Opa, Avenir Peixcar i El Grau, perquè siguin tres barris també que puguen adaptar-se i poder portar també inversions que els ajuden a millorar també com a zones pròpies històriques. Moltes gràcies. Senyor Gregori. Sí, deia el senyor eh, Prieto que ells volien que el ciutadà vagi a votar el diumenge a memòria jo també els anime a que vagin a votar en memòria després de 32 anys de governs socialistes. Jo crec que la ciutadania té molta memòria per a saber qui ha enfonsat esta ciutat. Bueno. Mira, feien i feien referència, a una quantitat me fa molta gràcia quan eh, fan referència a milions i milions d'euros que han arribat a, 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 la ciutat. Mira, nosaltres hem sigut responsables, a diferència que van fer vostès en la legislatura passada que van votar en contra de construir el Col·legi Cervantes, nosaltres hem sigut responsables i hem votat a favor de totes les les infraestructures en matèria educativa que s'han passat pel plenari de la ciutat de Gandia per a millores en el pla edificant. I en edificant. contra de pagar totes les factures de l'Ajuntament de Gandia, algú, també han votat a favor i en contra de votar no, no, no totes les factures de l'Ajuntament de Gandia. Com era això de, de respectar de el que està parlant? Eli Tomàs, i Tomàs, molt bé. Una... No, no, eh, Eli Tomàs no, jo entonces... Jo igual que vostè. No s'ha eh, fet ni un sol col·legi nou, ni s'ha llevat a un xiquet d'un barragó. L'única infraestructura en matèria d'educació que s'han fet en aquests quatre anys és el col·legi Cervantes, gràcies al Partit Popular que ho va plantejar en l'anterior legislatura. Dia, ah, José Manuel eh, Prieto, jo crec que no sap la realitat, perquè l'únic que han fet del pla edificant, que no ho han acabat, i ho, ha, ho ha vostè, el Juan XXIII, dic, perquè si vol acostar-se, ho veuràs tenen els xiquets jugant en el propi eh, col·legi, en el pati, sí, sí. ho dic, pot anar eh, eh, demà mateixa i, i, i veureu, que jo eh, eh, ho he fet, dic, perquè no sap la, la realitat de, de la sí, ciutat. Mira, abans ha comentat tota una sèrie d'infraestructures d'eixa millonada que diu que ha arribat a la ciutat i deia, esta setmana passada s'ha començat la redacció del projecte del de, eh, Pla de Justícia. Esta setmana passada s'ha començat la millora en parcs i jardins. Esta setmana passada s'ha començat la millora en la neteja de la ciutat. Que casualitat, tot esta setmana passada. Durant aquests quatre anys han tingut la ciutat abandonada, durant aquests quatre anys no s'ha tingut en conseqüència totes aquestes coses necessàries per a la ciutat. Sí que s'ha pujat els impostos als ciutadans, totes les tasses tot, eh, de, en fer, totes les tasses en matèria esportiva, cultural, educativa, totes. Però esta setmana passada s'ha començat a millorar la ciutat per a presentar-se a unes eh, eleccions. Miren, nosaltres també marquem uns eh, eixos importants. jo crec que el que necessita la gent és eh, treballar, el que necessita la gent és ocupació per a sentir-se realitzada i això passa per saber què és el que podem oferir des de, des de la ciutat, que són els motors econòmics de la ciutat. I n'hi ha tres pilars eh, o quatre pilars fonamentals, que és el turisme, és el comerç, és la indústria i també els, els, els sectors eh, eh, de l'agricultura i de la pesca, perquè tenim així també un port eh, important, que moltes vegades el tenim ahir eh, eh, oblidat o pareix que està oblidat però per a nosaltres és important. Pues en totes aquestes matèries nosaltres ens hem reunit en, en el sector i hem fet les propostes no que nosaltres hem volgut perquè se'ns ha vingut al cas, sinó la que ells ens han eh, demanat. En matèria de, de, de turisme, mira, nosaltres a, eh, ahir tenim una reunió en, en tot el, el sector i el que volien era una implicació. A Gandia li fa falta un departament potent de turisme. A, hora ara, a hores d'ara hi ha departaments qualsevol de, de l'Ajuntament, que té una infraestructura de personal, funcionaris que es dediquen eh, ahir. Un motor econòmic de, de, la ciutat, eh, a dia d'avui en el Departament de, de, de Turisme n'hi han dos funcionaris o dos o tres persones que treballen, per tant, no ens poden creure el turisme si realment no apostem també per tindre un eh, departament potent que puga albertar moltíssimes coses que portem en, en el programa, però que ho demana el, el el sector, En matèria de comerç, eh el el mateix, no? El, el reclamen eh més implicació de l'ajuntament en realitzar campanyes el tema de eh, parking. Hem, hem eh plantejat 2000 places gratuïtes de perquè volen que el comerç urbà i proximitat que nosaltres en cre, ens creguem, deia Alicia l'ícia que gràcies hais nos s'havia instal·lat en Sant Xoçlop eh eh un, un sector nou comercial, no va ser gràcies al Partit Popular que té dos regidors. Si sagre votat contra, però nosaltres haguem votat a, uh, a favor, s'ha No, gràcies al Partit Popular que té 12 regidors i que ens hem cregut sempre el comerç de proximitat, això no ha sigut possible Vaig i li ho hem paralitzat. I en tema d'indústria igual, hem promès que per primera vegada este ajuntament va tindre una regidoria pròpia i expressa en matèria d'indústria de, de per a replegar totes les inquietuds i propostes que ens han fet aplicar des de, eh, els sectors productius de matèria d'indústria. Els dono un minut, que sé que voldran estendre's més, però seria un minut de conclusions i començaríem amb la senyora Izquierdo. No vaig a contestar a totes les mentides que s'han dit. Crec que la gent no és tonta i, i la gent, efectivament, ha vist, fa quatre anys, eh, es plantejaven situacions apocalíptiques que anava a vindre un govern eh, progressista que ho anava a rebentar tot, que s'anava a oblidar del teixit industrial i que anava a fer polítiques purament ideològiques que anaven a generar conflictes. Nosaltres hem governat amb amabilitat, amb tranquil·litat, sempre amb un somriure, hem sigut persones atentes, anem pel carrer tranquil·lament, diguem bon dia, escoltem el que vol la gent i crec que hem tingut una molt bona comunicació amb tot el teixit associatiu també i empresarial a la ciutat, que almenys és això el que ells ens transmeten, però no sols en privat, sinó també públicament, la bona sintonia que ha hagut amb l'Ajuntament. Hem pagat el deute que hem trobat, deixem un Ajuntament totalment sanejat, amb una gestió efectivament de trellat i engreixcadora i amb un concepte de futur de ciutat que efectivament segueix camillorant la qualitat de vida de les persones. No són sols paraules, són fets i sabem que efectivament la gent ha sabut apreciar-ho i ho podrà apreciar. I això sabem que es veurà el diumenge, este dia 26, a les urnes, on Compromís Més Gandia Unida tenim l'expectativa certa de que es reconega la tasca que hem fet i els projectes que portem per al futur de la ciutat. Moltes gràcies, senyora Izquierdo. Senyor Gregori. Sí, el Partit Popular, com he dit al principi, es presenta en este programa electoral que ha estat realitzat pràcticament per la ciutadania. Durant aquests quatre anys hem estat a peu de carrer, escoltant totes les propostes i necessitats que els col·lectius, les associacions, però sobretot els ciutadans i les ciutadanes de de Gandia ens heu demanat i ho hem plasmat en este programa perquè volem que siga una realitat. El proper diumenge 26 de maig, jo crec que ens xuem eh, moltíssim. Nosaltres volem baixar els impostos, volem millorar eh, tot el sector productiu de, de la ciutat i volem atendre, com sempre ho hem fet, a peu de, de carrer i atendre les necessitats en el tu a tu eh, amb la ciutadania. Per això jo els demane el vot per al Partit Popular per a continuar governant una ciutat amb aquesta filosofia en la que nosaltres ens presentem, en la que estem en contacte directe en el ciutadà. Tenim moltes propostes que els anime a visitar a través també de les xarxes socials en la qual anem desgranant totes aquestes propostes de, de programa i els convide a, a estudiar-les i a, a visitar-les i per això es demane el vot per al Partit Popular. Gràcies, senyor Gregori. Senyor Prieto. Bueno, jo m'agradaria conèixer aquestes propostes perquè el senyor Gregori sembla que ha vingut a parlar de mi. Encara estem esperant a veure quines són eh, concretades aquestes propostes, sobretot les que estan a favor. Ha, ha dit vostè que han votat a favor de moltes coses. Jo li diré de què dos han votat en contra. De pagar les factures, les seues factures, més de 90 milions d'euros que ha pagat este govern municipal i també dels tècnics de turisme. Jo vaig proposar una plantilla en la comissió d'administració on hi havia dos tècnics de turisme i vostès van votar en contra, tan important que creuen que és el departament de turisme. En contra, sempre en contra. Jo crec que la ciutat necessita algú que estigui a favor d'ella a favor de les seues persones, a favor de la convivència, que comparen, que vegin com va ser la campanya passada, com ha sigut aquesta legislatura i com està sent aquesta campanya, sense crispació, sense enfrontament, sense enfrontar uns col·lectius amb altres, governant amb sensatesa, amb trellat, amb honestedat, no prometent el que no pot ser, però sobretot no crispant, perquè la gent ja no necessitava la crispació a la que va arribar eh, la ciutat amb el seu govern, que va ser el primer govern de la eh, democràcia en Gandia, que va doblar el deute que va trobar. I a diferència d'això, així revalida o aspira a revalidar la confiança dels ciutadans d'esta ciutat un govern que per primera vegada en democràcia deixarà l'Ajuntament sense cap deute que per primera vegada en democràcia deixarà l'Ajuntament eh, amb menys deute del que va trobar quan va entrar sense deute. Nosaltres, no, amb menys deute sense cap deute, no? No? Amb, amb sense cap deute generat per este govern perquè tot el que hem fet l'hem pagat i sense el deute en les xifres en les que el va trobar, perquè ens hem llevat aquests 90 milions d'euros que vam sense pagar. Del que hem generat nosaltres, des de luego no, perquè tot el que hem fet s'ha pagat i això no ho poden dir tots els governs, jo crec que cap en democràcia. Hem fet, eh, jo crec que el que ningú esperava, perquè ningú donava un duro per nosaltres quan va començar aquesta legislatura, i jo crec que Gandia mereix aquesta oportunitat. L'oportunitat de seguir treballant entre tots, de seguir fent la ciutat entre tots, de seguir escoltant, que és el que opinen els ciutadans de Gandia. I Gandia mereix aquesta oportunitat no ja perquè governem a Madrid i València, no és sols el governar una vàlua, sinó perquè quan anem a Madrid o quan anem a València saben que anem amb la credibilitat dels deures fets i per això ens obriran la porta. I aquesta és la porta que volem tindre oberta per a tots els ciutadans de Gandia si ens atorguen la seva confiança. Doncs els tres, moltíssimes gràcies, molta sort i força per al que queda de campanya electoral. A vostès gràcies per acompanyar-nos i per seguir-nos en aquests debats electorals. Molt bona nit.